La temàtica d'aquest vídeo ha sigut escollida pels membres de Patreon, que amb la seva col·laboració fan possible el desenvolupament i continuïtat d'aquest canal. El conflicte a Líbia és el conflicte bèl·lic que tenim més a prop de les nostres fronteres. Tot i així, sovint no hi parem gaire atenció, però hem de tenir en compte que a Líbia s'està jugant una silenciosa partida d'escacs entre els actors més importants de la geopolítica de la Mediterrània. Soc Miquel Vila i en parlem avui a Com funciona el món. Actualment, Líbia encaixaria dins la definició del que es considera un estat fallit, però abans de la guerra Líbia estava governada pel Muammar Gaddafi. Gaddafi va conformar un govern articulat entorn a una ideologia sui generis, on hi havia elements de panafricanisme, socialisme, nacionalisme àrab i antiimperialisme. El govern de Gaddafi, tot i ser indubtablement autoritari, va desenvolupar una sèrie de polítiques socials on invertia la riquesa del país provinent del petroli en la població. Així, Líbia era el país amb els índexs de desenvolupament humà més elevats d'Àfrica, amb educació pública, sanitat pública i una gran inversió també en l'agricultura. Així, Líbia abans de la guerra era un país que no tenia deute, que era l'11è país amb major inversió pública, amb un alt nivell d'alfabetització i un nivell de vida superior al que podien tenir a Rússia, Mèxic o Uruguai. Gaddafi, provenint d'aquesta tradició oposada a l'imperialisme occidental, donaria suport a diferents moviments d'alliberament nacional o socialistes arreu del món, com per exemple l'IRA irlandès, els palestins o fins i tot d'una manera més anecdòtica també els nacionalistes andalusos, entre molts d'altres. Això faria que des d'Occident Gaddafi durant molts anys estigués al punt de mira, tot i que a principis dels 2000 Gaddafi, sobretot veient el que li va passar a Saddam Hussein a Iraq, va començar una política d'acostament a Occident, obrint així el país a les inversions estrangeres i acostant-se a països com França o els Estats Units. Però tot això no li va servir de res, i les potències occidentals no van tenir pietat quan van poder donar-li el cop de gràcia. La intervenció de l'OTAN. Arribem així a l'any 2011, quan esclaten les protestes de l'anomenada Primavera Àrab. Així, per tant, en algunes ciutats de Líbia començarien algunes manifestacions en contra del govern de Gaddafi. A Líbia, a diferència del que passaria a Tunísia o Egipte, però de la mateixa manera que passaria a Síria, la situació ràpidament degeneraria en un conflicte armat. Tot i així, ràpidament les forces lleials a Gaddafi van ser capaces de posar fre a aquest aixecament, reduint els rebels a la ciutat de Benghazi. Però aquí la situació es torçaria, ja que des d'Occident s'argumentaria que Gaddafi anava a destruir la ciutat i, per tant, calia una intervenció per evitar que Gaddafi pogués fer una massacre. Així es passaria una resolució al Consell de Seguretat de Nacions Unides, que donaria a l'OTAN el mandat de crear una zona lliure d'activitat aèria, per evitar que l'aviació de Líbia pogués bombardejar Benghazi. Això va ser possible amb l'abstenció de la Xina i Rússia, lliçó que aprendrien i que no permetrien que passés després quan es volgués fer el mateix amb Síria. L'OTAN, però, no es va limitar només a mantenir lliure l'espai aeri, sinó que també va fer alguns bombardejos sobre les posicions pro-Gaddafi, donant-li aire als rebels per poder avançar. Davant el suport obert de l'OTAN als rebels, això va fer que dins les pròpies forces de Gaddafi alguns sectors comencessin a desertar. Gaddafi finalment seria capturat per la insurgència i executat sense judici, posant una fi irreversible al seu govern, però donant inici a un caos a Líbia que dura fins als nostres dies. La intervenció a Líbia va ser promoguda fonamentalment per dos actors. Cal tenir en compte que quan es va posar sobre la taula la possibilitat d'aquesta intervenció, Gaddafi es va mostrar obert a entaular negociacions amb l'oposició, però va topar amb la intransigència, sobretot de França. França, hem de recordar que a l'Àfrica és un actor potser molt més important que països com Anglaterra o els mateixos Estats Units. Àfrica ha sigut bàsicament el pati del darrere de França des de fa més de 2 segles. I a Líbia, França tenia importants interessos en el negoci del petroli, així com interessos geopolítics per la seva connexió amb l'Àfrica subsahariana. D'altra banda, hem de tenir en compte també el paper fonamental, no només dels Estats Units, sinó especialment de la figura de Hillary Clinton, que va ser qui va promocionar durant la seva etapa com a secretària d'Estat del president Obama les intervencions al nord d'Àfrica i Orient Mitjà, amb les conseqüències que això va tenir. L'extremisme de l'intervencionisme liberal de Hillary Clinton xocaria fins i tot amb la política exterior de Barack Obama, ja que ell era més partidari d'una retirada dels Estats Units d'Orient Mitjà per començar a focalitzar-se en l'escenari asiàtic. La Líbia post-Gaddafi. La caiguda de Gaddafi no comportaria una transició a un sistema liberal democràtic, com sovint s'havia proclamat des dels mitjans occidentals. De fet, comportaria el començament d'un llarg conflicte civil, una caiguda de tots els estàndards de benestar i pocs guanys en termes de llibertat. A Líbia, com en d'altres contextos en els quals s'ha desmoronat un estat, el que veiem són uns bàndols molt inestables, amb molts actors i amb unes aliances canviants. Però, des de l'any 2014, on es van produir unes eleccions amb un resultat no reconegut per tothom, de les diferents divisions entre les faccions rebels, podem trobar
dos grans bàndols. D'una banda trobem el govern de l'Acord Nacional, que té seu a Trípoli i està liderat pel president Fayez al-Sarraj. Aquest és el govern que compta amb el reconeixement de les Nacions Unides, així com del suport de la majoria de països occidentals i de Turquia. Aquest és un govern de tendència fonamentalment islamista i que a la pràctica té un control molt petit del territori. A l'altra banda trobem el govern de Tobruk, liderat pel general Khalifa Haftar. És un govern que es caracteritza per la seva oposició a l'islamisme i que ha sigut capaç de recollir grans parts de l'antic exèrcit libi. Tot i que el general era un opositor de Gaddafi, ha sigut també capaç de recuperar el suport d'alguns dels fills de Gaddafi. El govern de Khalifa Haftar és el que controla la major part del territori, així com de la majoria de pous de petroli. Aquest govern té el suport d'Egipte, de Rússia, d'Aràbia Saudí, però també, curiosament, de França i cada vegada més d'Itàlia. A més d'això, hem de tenir en compte que Líbia ha sigut tradicionalment organitzada per diferents faccions tribals, que també actuen de forma autònoma, de vegades aliança amb un o altre bàndol, i també existeix la presència d'una secció d'estat islàmic, tot i que ha sigut altament reduïda en els últims anys, però que encara aguanta. Les forces internacionals. Per tant, un cop dibuixat aquests bàndols, podem començar a veure com Líbia és un altre terreny de joc molt important per la geopolítica del Mediterrani, tenint en compte no només les seves reserves de petroli, sinó també la seva posició estratègica. Líbia es troba en una posició central al mar Mediterrani, sent capaç de connectar-se tant amb el nord d'Àfrica, Orient Mitjà, Europa, com també amb l'Àfrica subsahariana al sud. Així veiem, a més, com el conflicte de Síria i de Líbia s'interrelaciona, ja que a Líbia és un espai on Turquia i Rússia també s'han enfrontat, donant suport a diferents bàndols, convertint-se en un conflicte proxy mirall del que s'està desenvolupant a Síria. Així, tot i existir una prohibició per part de les Nacions Unides de proveir d'armes a qualsevol dels bàndols en conflicte a Líbia, tant Turquia, Rússia com França estan donant suport logístic i militar als seus proxys. França veu en el general Khalifa Haftar la millor opció de tornar a posar ordre en el país i fer front a la influència turca i islamista a la regió. Així, a més, no pot permetre que Haftar caigui sota la influència russa, en un espai que considera part del seu territori exclusiu d'influència. Això provoca una certa divisió al si de la Unió Europea, ja que, en principi, la postura oficial d'Europa, tot i ser neutral, és de donar suport al president Fayez al-Sarraj, ja que és el que està reconegut per les Nacions Unides. Però, a més de França, Itàlia també veu en Haftar l'opció guanyadora, ja que hem de recordar que Itàlia cada any rep més de 100.000 migrants i refugiats provinents de Líbia. És un flux de persones que ha causat importants crisis polítiques i descontentament entre la població italiana i, per tant, per part d'Itàlia, Haftar es veu com l'única persona que pot aturar aquest flux cap al seu territori. D'altra banda, la Turquia d'Erdogan està impulsant una política per recuperar la influència del país al Mediterrani i entre el món musulmà, recuperant l'esplendor de l'antic imperi otomà. I això és important de retenir, sobretot com a catalans i com a mediterranis, ja que el conflicte a Líbia té les seves interconnexions amb el de Síria, però també amb les crisis que s'estan donant recentment entre Grècia i Turquia, de les quals parlaré en un proper vídeo. Així, des de casa nostra, tenint en compte que el Mediterrani ha sigut, i és avui dia encara, l'espai geopolític fonamental de Catalunya, el conflicte de Líbia se li hauria de parar molta més atenció. Tenint en compte la crisi humanitària que ha provocat la crisi de Líbia, amb centenars de milers de refugiats i milers de morts al Mediterrani, l'intervenció de l'OTAN i la fi del govern de Gaddafi segurament no va ser gaire del nostre interès. Més enllà de la qüestió humanitària, crec que des de Catalunya ens hem de fixar en el conflicte de Líbia pel rol cada vegada més important que els nostres veïns francesos estan tenint a la regió i perquè els interessos que hi han desenvolupat estan creant una rivalitat fonamental amb Turquia, que hem de recordar que és un aliat molt proper de l'estat espanyol. Per tant, sense cap mena de dubtes, Líbia és un dels escenaris on s'està decidint el futur de la geopolítica del Mediterrani i és per això que els catalans hi hem d'estar atents. Moltíssimes gràcies a tots els que doneu suport al canal, tant a Patreon com PayPal. Si us agrada la feina que faig, us recomanaria que li féssiu un cop d'ull. També em fareu molt content si em feu like, compartiu aquest vídeo amb els vostres amics o deixeu un comentari comentant què en penseu sobre la situació a Líbia, abans i després de Gaddafi. Com sempre, ens veiem a la propera a Com funciona el món.